Hola, acabem de fer ara farà unes hores el Campionat de Catalunya de Ciclisme en Ruta i la veritat és que ens ha anat molt bé a tot l'equip Massí Tàctic, ja que hem pogut aconseguir l'objectiu que buscàvem, que era tant guanyar el campionat a nivell d'èlits com a nivell de sub-23. La veritat és que no sé molt bé com s'ha desenvolupat la carrera a darrere el pilot, perquè ja pràcticament des del quilòmetre zero hem aconseguit marxar dues corredores de l'equip, tant la Mireia com jo, i arribar fent relleus fins a meta. S'ha fet dur pel fet aquest de que al principi he aconseguit marxar jo d'uns 10 quilòmetres sola i he coronat el primer port, que era així una mica menys dur, sola, i al cap de poc a la baixada m'ha atrapat la meva companya la Mireia i després el segon port era molt dur. Llavors anar fent dues persones soles 70 quilòmetres, aunque sigui un circuit curt, s'acaba fent exigent i un bon entrenament, la veritat. I entre nosaltres i el pilot també ha aconseguit la Patricia Ortega marxar i fer tercera de la general, segona èlit absolut, així que ens ha anat perfecte a l'equip. Molt bé, la veritat.